Bé, bones. Aquest és un vídeo una mica en plan promocional, perquè us volia invitar a un debat que farem el proper 7 d'abril a les 6 de la tarda a través de la web culturaiei.cat, us ho deixaré aquí baix a la descripció. Un debat sobre joventut, sobre què ens passa, quin futur ens espera i què en pensem de la nostra situació actualment. És un debat pensat per debatre entre la generació millennial, la meva generació, els nascuts a partir de 1980 fins al 95 més o menys, i la generació Z, la generació que ve després de la nostra, que és tota aquesta gent que ha nascut a partir del 95 fins a l'any 2010 més o menys. És un debat, diguéssim, que ha nascut fruit de les protestes per l'empresonament del Pablo Hasél i que vol donar veu a aquesta gent que ens hem sentit sense veu, que no ens hem sentit escoltats i que sentim que tenim moltes coses a dir. Al debat hi participaran la Mia Biosca, artista i activista de Lleida, i els alumnes de la Universitat de Lleida, Abel Estiarte i Paula Álvarez. I jo faré una mica de moderador de l'acte. Us invito a participar en un debat que serà, diguéssim, punyent en el sentit de que ficarem sobre la taula les nostres opinions sobre els temes amb els que ens hem trobat, sobre la bretxa digital, sobre la bretxa salarial, sobre la generació TAP, sobre els problemes laborals, sobre els problemes polítics, sobre els problemes i les diferències culturals amb les generacions anteriors, i què podem fer per canviar tot això i per oferir un futur millor, diguéssim, no només a nosaltres, sinó també a les generacions que vindran després. Podeu fer servir, ho he ficat al Twitter, però podeu fer servir el hashtag #OCBoomersIEI, que és una mica el títol del debat, no? I que es refereix precisament a aquesta expressió que es fa servir per donar la raó als boomers i diferenciar-los generacionalment, no? Res, us espero el proper 7 d'abril, a les 6 de la tarda, culturaiei.cat. Ens veiem, que vagi bé.